també des de baix pensem que hi ha dos punts forts que té la CUP en aquest cas. Per una banda, el tema de la democràcia participativa, sobretot perquè pensem que cal passar ja de la democràcia del xec en blanc cada 4 anys a una democràcia real. I en tot el procés d'elaboració del programa això ha sigut així a la CUP, s'ha escoltat a tothom. I per una altra banda pel seu ideari de justícia social, perquè pensem que des del nostre Ajuntament també hem de començar ja a pensar en sortides de la crisi que siguin socials. Pensem a més que aquestes alternatives i aquestes solucions de fet ja estan imaginades i ja estan creades, perquè hi ha molts de moviments socials que ja estan treballant fa molt de temps des de diferents àmbits, donant alternatives, ja sigui a nivell econòmic, amb el tema banca ètica, a nivell de l'habitatge, existint plataformes en contra dels desnonaments, a nivell de consum responsable i molts altres, com el de creixement, etc., amb els quals us convido també a informar-vos. I són sobretot alternatives que qüestionen aquest model econòmic imperant, que és totalment injust, insolidari, insostenible mediambientalment. Pensem que és el moment que des de Tarragona també tinguem veu i pensem que la CUP és un bon altaveu per a totes aquestes lluites socials. Per això, i agafant una frase que aquests dies he llegit de tota la gent que s'està aquests dies revoltant, si no ens deixen somiar, no els deixarem dormir. I per això us demano que recolzeu la CUP. Gràcies. Del nostre punt de vista, en cap cas entenem independència com crear un estat més dins la Unió Europea amb unes noves fronteres i seguint les polítiques que està seguint la Unió Europea avui en dia i la resta del món. Tampoc creiem que independència només sigui anar un dia a l'any o cada 4 anys a votar el que volem o el que no volem o si volem ser independents o no. Creiem que hem d'aprofundir, creiem que independència és molt més. Creiem que independència, des del nostre punt de vista, és construir des de la base uns països catalans, des de Fraga-Maó i des de Salsa de Guardamar, sense renunciar a cap part del territori, lliures i socialistes. I això, que sembla una frase buida, portar-ho a la pràctica vol dir que, i és el que portem fent des de fa molt de temps, a poc, des de la base, anar construint un contrapoder popular que sigui capaç de plantar cara a tot l'ordre que ja ha establert i que ens explota, ens oprimeix i ens reprimeix, i etc. i tampoc ens agrada i creiem que és tan injust. Llavors, nosaltres el que pensem des de l'esquerra independentista és que s'ha de construir un moviment, un contrapoder popular que sigui participatiu, que sigui popular, que sigui democràtic, que sigui des de baix i que sigui especialment rupturista, capaç de trencar amb tot l'ordre establert i de capgirar les coses. Nosaltres no volem ser lliures d'Espanya i en canvi seguir sent esclaus del Banc Mundial i del Fons Monetari Internacional. No volem ser lliures d'Espanya i ser esclaus de l'imperialisme nord-americà o de la Unió Europea. No volem ser lliures d'Espanya i que els treballadors del nostre poble segueixin estant explotats, les treballadores, perdó. No volem ser lliures d'Espanya i que les dones segueixin sent oprimides. I no volem ser lliures d'Espanya i seguint anant i seguint destruint el medi ambient com ho estem fent amb les polítiques que s'estan duent avui en dia. És això el que ens diferencia de tants altres partits independentistes o opcions que es fan independentistes. No destriem independència, o sigui, no destriem l'alliberament nacional, l'alliberament social, i creiem que són indestriables. Per això apostem per l'autodeterminació. Autodeterminació no entès com a venir un dia i dir sí o no el que volem, sinó autodeterminació com decidir en tots els nostres aspectes de la nostra vida quin model volem, en tots els àmbits, ja sigui econòmic, ja sigui social, ja sigui ecològic, ja sigui quin model de país, si volem o no volem un estat, però volem decidir, volem exercir el dret a decidir a què volem ser i com ho hem de fer. Llavors, per acabar ja, voldria explicar una cosa que crec que va en relació a la política o a la forma que tenim d'entendre, la manera en què tenim d'entendre la política, l'esquerra independentista i particularment ara les CUP. Durant 2 setmanes, com bé sabeu, portem fent una campanya agitativa i de propaganda al carrer, emboscant no sé quantes bústies de Tarragona i tornant-nos bojos per Tarragona fent un munt de feina. Llavors, un dels dies que anàvem en carritos amb propaganda, em va vindre un home i em va demanar una fulla i què era i no sé què, i quan s'ho va mirar i va dir, hòstia, em sembla molt bé això, però és que jo no ho votaré. Llavors, davant d'això, a mi se'm va plantejar un dubte, perquè entenc perfectament que la gent no voti, ho entenc perquè la política com està establerta ha quedat totalment desacreditada,
Llavors, clar, s'entendeix el dubte de dir-li, bueno, nosaltres sí que voten perquè som diferents, perquè som una opció, no sé què, l'alternativa necessària, però resulta que això és el que diu tothom. Llavors, la meva resposta més sincera és, bueno, més enllà que ens votis o no, si no t'agraden com van les coses, si t'agrada el que diu la CUP i potser no et creus que ho farem perquè la resta de partits diu coses similars i en aquest cas no ho fa, organitza't, treballa dia a dia, munta col·lectius, assemblees de barri, informa't del que és l'esquerra independentista, etc. o d'altres moviments, moviment llibertari, moviment ocupa, feminista, etc. i participa i transforma la societat. Perquè per nosaltres, des de l'esquerra independentista, democràcia no és votar cada 4 anys. Si ens presentem aquí és perquè volem que el poble ens utilitzi a nosaltres per dir les seves preocupacions, les seves queixes, etc. a l'Ajuntament. Però des dels ajuntaments no transformarem la societat. La societat la transformarem des del carrer, organitzant-nos. I aquest és un missatge que volem deixar clar i que des de l'Ajuntament seguirem dient. No estem aquí per presentar-nos allà i des d'allà intentar fer miracles. No tenim miracles, no tenim pocions màgiques, només el poble salva el poble. Independència o socialisme. Bona tarda. Avui, encara que alguns i algunes s'esforcen a negar-ho, és evident que seguim en una societat patriarcal. En ple segle XXI ens trobem que les dones seguim assumint la major part del volum de tasques de cura, de tasques domèstiques, i a més ens veiem exposades a tot tipus de violència de gènere que va més enllà del que veiem als mitjans de comunicació, que no és res més que la punta visible d'un gran iceberg. Ens veiem exposades a violència econòmica, per exemple, quan cobrem menys per realitzar les mateixes feines que els nostres companys, o quan ens veiem forçades a cotitzar menys perquè hem de conciliar, entre cometes, la nostra vida personal i familiar amb la vida laboral. Ens veiem exposades a una violència sexual que va des de les aparentment inofensives floretes que ens llencen pel carrer i que ens fan sentir com si fossin pernils i ens vexen, i que van des d'això fins a assetjaments o violacions, la majoria de les quals no es denuncien, per no entrar a parlar del tema del treball sexual. Ens veiem exposades a una violència emocional quan el nostre rol de dona submisa, dòcil, afable, pacient, ens condueix a ser l'ase dels cops dels nostres llars. Ens veiem exposades a una violència física, per exemple, quan la potent indústria de la imatge ens convida a maltractar els nostres cossos, per posar un exemple que és massa comú. I ens veiem exposades a una violència psicològica com a resultat, en definitiva, d'un ritme esquizofrènic per arribar a tot i per tenir cura de tots menys de nosaltres mateixes. I tota aquesta violència està legitimada avui dia en la nostra societat i a més s'aguditza en temps de crisi com el que estem vivint. I està legitimada per la senzilla raó que el sistema capitalista i el patriarcal se sustenten mútuament perquè en treu un benefici mutu. Per exemple, el capitalisme treu un gran benefici de les tasques gratuïtes que realitzem les dones, com si fos una cosa que estigués incidida en el nostre codi genètic quan es tracta d'una qüestió de rols, una qüestió educativa. O, per exemple, els suculents beneficis que treu el capitalisme a partir de la indústria de la imatge o del treball sexual. I canviar això no és fàcil, per suposat. I es tracta d'un canvi, d'un esforç que es fa en el dia a dia. Nosaltres pensem que podem començar per una mateixa, per un mateix, per les coses que tenim més a prop, per les nostres relacions personals, familiars, laborals, assembleàries, i també podem començar pels nostres barris i per les nostres ciutats. Jo no soc militant de la CUP, no ho arribo tot, però vaig decidir afegir-me a la llista perquè penso sincerament que si hi ha una candidatura capaç i amb una voluntat real de plantejar mesures necessàries i possibles avui dia per canviar les coses a la ciutat des d'una perspectiva de gènere, aquest és la CUP. Mesures com, per exemple, la promoció i el finançament de tallers educatius, tallers pedagògics per carregar-nos tots els rols, tots els estereotips de gènere que són els que en definitiva estan darrere de la qüestió patriarcal. O mesures a partir d'ordenances que regulin no si es pot patinar o si es pot estendre la roba al carrer, sinó que regulin quin tipus d'aparadors hi ha a les nostres botigues o quina publicitat estem veient pel carrer. Mesures que ens descarreguin de les tasques de cura i que passen perquè aquestes tasques siguin assumides de forma pública i de qualitat, que siguin assumides amb diligència, per exemple a partir de llars d'infants o de més places a les residències o més places als centres d'acollida. Mesures que facilitin que el jovent desenvolupi pràctiques sexuals saludables i amb responsabilitat. Mesures que facilitin l'ús dels espais públics per part de la gent jove, del jovent i de la gent gran. Mesures que facilitin
Mesures que fomentin el paper de les dones com a protagonistes, com a agents actius i com a protagonistes del seu propi procés d'emancipació. I aquest segurament deu ser el punt més important, de fet estic convençuda que ho és, perquè és el que ens diferencia a les persones que volem canviar aquesta societat d'aquelles que pretenen i que de fet ho aconsegueixen viure a costa d'ella. I dic que ens diferencia perquè mentre aquesta xusma que viu a costa nostra miren de mantenir-nos en un estat completament letàrgic, en un estat de passivitat completa, nosaltres, i aquí no em queda més remei que solapar-me amb el meu company Santi, nosaltres sabem que la clau de la nostra victòria està precisament en procurar despertar les consciències crítiques, en procurar que tothom, que tot el conjunt de les classes populars desperti la seva consciència crítica i participi d'una manera activa, d'una manera constant en el nostre dia a dia i en el nostre canvi, perquè coincideixo amb el Santi, només nosaltres som protagonistes d'aquest canvi i només amb el dia a dia aconseguirem canviar aquestes coses. Moltes gràcies. He sentit moltes coses en aquest acte. He tingut l'oportunitat de participar en diferents actes de diferents clubs del país i el que sí que voldria remarcar és aquest model de participació que tenen aquestes maneres de representar-nos dins les institucions. He sentit les batzegades dels batets de la remor. S'han donat les condicions perquè esclatés sense por i n'ha sorgit una cançó. Parlo d'una veu que mai s'atura davant dels qui tot ho volen munt i és sense límits que porta idees, viatjant i saltant murs de l'oest a l'est i del nord al sud. Mai no tenen veu i els que senten enganyats per un grup de tirans aquesta terra i el seu futur a la lluna blanca i per al verb aprendre per mi per tu. Hem fet els nostres primers passos per camins poc trepitjats i no en va hem comprovat que tocar fons i continuar també és part del nostre pas. Hem traçat cercles que s'abracen entre línies d'amistat, hem subratllat les parts comunes que em prometen un futur de la figura que ha nascut.
taxes cada vegada són més baixes pels rics i més altes pels pobres. Cada vegada s'està contractant més mitjançant les ETTs i a més s'estan privatitzant tots els drets socials que hem aconseguit, tots els drets públics, i de fet els diuen serveis, com si s'haguessin de pagar. Realment hem de fer una transformació real de Tarragona que l'hem anomenat Ruralitzem Tarragona, amb propostes concretes com els horts urbans, els mercats de proximitat, l'anella verda i els menjadors escolars ecològics, promocionant el cooperativisme i l'autogestió, la defensa del petit comerç, per tal de fomentar un verdader desenvolupament rural i de la ciutat i enfortir el teixit social, defensant la salut dels consumidors i del medi ambient, utilitzant responsablement les energies i augmentant la biodiversitat. I això se n'en diu la sobirania alimentària, que és el dret dels pobles a tenir polítiques pròpies, del dret de l'alimentació i del respecte a les cultures i a la biodiversitat. Mitjançant, jo que estic entre pobles, el que intentem és fer una transformació social, fent incidència política, recolzant els moviments socials i transversalment treballem amb el tema de gènere i del medi ambient. I és que cada vegada un està més indignat, perquè cada vegada la diferència entre els rics i els pobres és més gran. I a més, els drets humans cada vegada sembla com si no servissin absolutament per res. Per tant, és una qüestió de justícia i és una qüestió que nosaltres hem de tenir en compte i agafar i indignar-nos de veritat. Però a part d'indignar-nos hem d'actuar i per tal d'això hem de recolzar la CUP des de baix i d'aquesta manera un altre món podrà ser millor. Gràcies. Bé, jo el que volia dir és que aquests dies estem sentint molt la paraula indignats, indignades, i ho estem, oi? Ho estem molt, molt, molt. I també la paraula esforç, la conec molt bé, amb pròpia pell i a través de les pares i mares dels meus alumnes. En soc coneixedora de la paraula esforç i d'impotència. Impotència quan et diuen en 2 dies has de marxar de casa, aquí l'Ajuntament ha de fer no sé quina història. En 2 dies has de traslladar al teu lloc de treball, la teva professió liberal, i t'has d'anar a un altre lloc perquè ara aquesta zona se'n diu, no sé com se'n diu, però bueno, t'has de traslladar. Impotència amb l'espera eterna de la llicència per continuar la teva professió. Impotència davant de tantes multes, a vegades no justes. Conec aquesta paraula esforç i impotència. I bé, la sensació és de lentitud, de feixuc, d'impediment, de traves per part de l'administració. Per què estic a la CUP? Per què hi dono suport? He estat en algunes assemblees, per començar, són obertes a tothom. Qualsevol ciutadà, ciutadana hi pot assistir. I he constatat una preocupació pels problemes diaris, quotidians de la gent. No per fer una ciutat bonica, maquillada. No, pels problemes reals que sofrim al dia a dia. Preocupació i que la CUP donem solucions, propostes de solucions factibles, programades, estructurades, que poden ser reals, poden aconseguir-se. I la segona cosa que volia comentar, molt bona, és que la CUP escolta. Escolta. És una paraula bonica, escolta. I això és important, és important. Em sembla que a la CUP intentarem que l'Ajuntament, la democràcia sigui real. Intentarem que l'Ajuntament estigui al servei del ciutadà i de la ciutadana.
I ja està. Ha dit que prou, ja no vull pondre cap més ou a fer punyetes a aquest xou que em fa tants anys que m'esclavitza. Si em venen ganes de fer, faré venir un restrenyiment, no tindré cap més ou calent, el que de mi se n'aprofita. La gallina diu que no. He tret la força de votar, però us ho juro, s'ha acabat, tinc per davant tota una vida. I no pateixo pel destí, que en la llibrada del botxí no hi haurà d'haver cap perill, perquè m'entengui amb les veïnes. La gallina diu que no, és que la revolució. La gallina diu que no, és que la revolució. L'avi Siseta em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperava i els carros veien passar. Siset, que no veus l'estaca on estem tots lligats? Si no podem desfer-nos-en, mai no podrem caminar. Si estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben cortada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Salut, molt de compromís i molta independència. Ben aviat. Volia començar amb una cosa que a algú li pot sonar com estranya, però tant és. Hi havia un senyor que es diu Warren Buffett, que és l'amo d'una multinacional que es diu Kraft, que fa uns mesos a la borsa de Nova York, en una xerrada que estava fent, va dir: estem vivint una guerra de classes i nosaltres l'estem guanyant. Què té a veure això amb Tarragona? Doncs moltes coses. Nosaltres, els que avui estem aquí, l'estem perdent. I l'estem perdent perquè estem perdent la sanitat pública, estem perdent l'escola pública, vam perdre ja l'habitatge públic i perdem aviat l'alimentació pública. I l'estem perdent perquè durant els últims anys han retrocedit, han tirat enrere i han tirat sempre, sempre, sempre enrere. Sí que és veritat que molts i moltes fa molt temps que estem enfrontant-nos-hi, dient el que passa, sortint al carrer i organitzant-nos, però és insuficient. Fins i tot si demà, i per un cop fortuït el dilluns, sortís un ajuntament de la CUP aquí a Tarragona, això ens seria molt complicat d'aturar-ho. Però tingueu clar que si no aturem això, qualsevol altra cosa que fem no servirà pràcticament per a res. I ara sí que vaig al que anava. Fa bastant temps ja que moltíssima gent ens anomenem de l'esquerra independentista, i aquesta esquerra és diversa i aquest independentisme també. Però fa menys temps que una determinada gent que es diuen independentistes diuen que primer cal la independència i després ja veurem. Ja veurem què? Ja veurem que quan siguem independents no tindrem sanitat pública a Tarragona i l'Hospital Joan 23 serà propietat de mútues, o caldrà anar a Reus, a Barcelona o on algú s'ho pugui pagar per tal d'operar-se de les operacions més costoses i cares? Doncs no. Nosaltres som independentistes, volem la independència, però durant el procés no volem perdre ni així. I per tant, la sanitat ha de ser pública, universal, gratuïta i arribar absolutament a cada una de les persones que la necessiti, no a cada una de les persones que s'ho pugui pagar.
De la mateixa manera, la nostra escola de primària, d'infantil, de secundària, d'especial i la universitat, tots ho estem veient i tots ho estem notant, està sent privatitzada, i està sent privatitzada a passos gegantins, i està sent privatitzada de la forma pitjor, fent que l'escola que funciona de veritat, aquella escola on els nens que tenen diners poden anar a estudiar, sigui la privada. I en aquest país parlar de privada és precisament parlar de l'escola de l'Església, de l'escola, per tant, religiosa. I això ho va fer l'anterior govern, on hi havia Iniciativa, Esquerra Republicana i el PSC, i ho està fent, evidentment, el que hi ha ara, on hi ha el PSC. I no dubteu, evidentment no dubteu, que si manés el PP passaria exactament el mateix. Per tant, no volem només la independència i que l'ensenyament estigui en mans de l'Església. Volem precisament que l'ensenyament sigui públic, gratuït, universal, de qualitat i per a tothom. Perquè, evidentment, dintre d'aquesta independència que estem construint, tot això hi ha d'anar. Nosaltres no diem independència i després ja veurem, perquè ja veurem, ho estem veient ja ara. Estem veient que determinats partits que són independentistes, abans de fer determinades coalicions, deien públicament als mitjans afins que volien presentar economistes com aquest senyor de les americanes, que tots coneixeu i del qual no penso repetir perquè em fa fàstic saber que el dic, que diu, bàsicament, que de serveis socials no n'ha de cap, perquè tothom qui val ja se'ls podrà pagar, i qui no, doncs, ja s'afanyarà. Aquest senyor volia presentar-lo com a alcaldable d'un partit independentista a Barcelona. Ho sentim, nosaltres no som només independentistes i prou, perquè ells tampoc ho són. Nosaltres som independentistes i volem un canvi social. Perquè ara estem davant d'una conjuntura on no hi ha només la solució d'anar fent, anar solucionant, anar mirant què, anar mirant si no ho podem fer millor. Estem en un moment de declarada guerra contra totes i tots. I aquesta guerra és una guerra social. Una guerra on ens robaran la sanitat pública fins al final. On ens intentaran robar l'educació pública fins al final. On ens han robat ja l'habitatge públic però l'hem de recuperar. On ens robaran tot allò que puguin convertir en mercaderia. I per tant, la nostra independència com a poble, i com a poble que parla una llengua i que té una cultura, no pot mercadejar-se, no es pot convertir en un altre bé de consum per tal que només els rics siguin capaços de ser independents. Nosaltres, aquells que vivim de la feina, volem sobretot que la independència sigui també social. I és per això que el nostre programa incorpora una frase que diu reapropiació social de la nació, i que sembla que algú no hagi entès. Serà que la nació ja és seva i que per tant no és de la CUP ni de propers moviments socials. I incorpora moltes altres coses. Incorpora dintre la part d'economia, tal com ha explicat el Jordi abans, una frase, una paraula, un concepte, que és la ruralització de la ciutat. Perquè precisament allò que hem perdut, allò que ens ha desaparegut, ha sigut allò que tots hem vist als col·legis, que s'anomenava sector primari. Aquest sector primari ha estat convertit en un mercat i ha desaparegut d'això que en diuen l'Europa occidental. Bé, de tota l'Europa occidental no, evidentment, però sí d'aquí. I com que hem perdut aquest sector primari, ens van donar un sector secundari, i aquí el tenim a aquesta ciutat. Però tingueu clar que aquest sector secundari, que és la gran indústria, se n'anirà. I no se n'anirà perquè no li donem tot allò que li podem donar, inclòs a la nostra salut, sinó que se n'anirà perquè, evidentment, la globalització porta això, porta el fet que Repsol avui decideix posar a Tarragona la seva petroquímica i demà, i no bastant demà, sinó demà, la decideix posar, quan hagin acabat ja l'extermini de Líbia, en una zona més propera i més estable. Per tant, no dubtem que aquest sector secundari, si no el reconstruïm d'una altra manera, també desapareixerà. Per això parlem d'una indústria que no sigui contaminant, que sigui social, és a dir, que sigui petitona i per tant múltiple, i que quan algun directiu d'una multinacional s'hi ocorri tancar-la, no desapareguin 4.000, 5.000 o 15.000 o 20.000 llocs de treball. És per això que la CUP ha estat amb aquestes vagues generals que hem dit abans, però ha estat en cada una també de les lluites culturals que ha hagut a la ciutat. Ha estat en cada una d'elles, a vegades com a CUP i altres vegades, perquè això no és un partit a ús o d'aquells que normalment coneixeu, d'una forma diferent, és a dir, amb la participació de moltíssima gent que ara està a la CUP dintre d'aquestes lluites culturals.
Tots i totes coneixeu a moltíssima gent de les que estem a la llista i tots i totes, o la majoria, no ens coneixeu precisament per estar a la CUP. Ens coneixeu perquè sabeu que durant tots aquests últims anys, durant aquests 20, 15, 10, 5, 4, 3, 2 i 1 anys, hem estat en cada una de les lluites socials que hi ha hagut dintre de la ciutat, en cada una de les lluites culturals. I sabeu també, sobretot, i aquesta és la part més important, que el dia després de les eleccions, quan surti o no surti un regidor de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona, cada una de les persones que estem a la llista de la CUP tornarem a estar en cada una d'aquestes lluites, perquè si no es lluita avui, demà tingueu clar que per molt independència que hi hagi, que no hi haurà si no ho intentem bé, no ens servirà de res. Per tant, la independència la construïm ja, ara aquí, de Perpinyà fins a Alacant, de Fraga fins a Maó, però tenim ben clar que hem de... que és el cap de llista de la candidatura d'Unitat Popular a les eleccions municipals d'aquest diumenge 22 de maig. Per apropiar-nos de la nació des de la societat. Gràcies a totes i a tots per venir aquí, per omplir aquesta sala. Mireu, fa una mica més d'un any, aquesta ciutat es guarnia amb els millors vestits. La Tarragona Imperial era visitada per un enamorat de Jujol, era en John Malkovich. Els de l'Ajuntament els van preparar més de 300.000 euros pels seus gastos. El Metropol es va vestir com un petit liceu i els petits mitjans de la ciutat hi van anar. Quan els va fer fosc, sense fer cap gasto a la ciutat, el senyor Malkovich va dormir al mas Massamaner de la Selva del Camp. I és que Tarragona diuen que és una ciutat de turisme diurn. Una ciutat diurna i ennuvolada, perquè només hi passegen turistes a l'estiu i en dies grisos, quan no poden anar a la platja de Salou o a Port Aventura. Volen posar-hi remei amb càmpings, càmpings que ocupen les malmeses dunes de la platja llarga, o càmpings a la punta de la vora que tanquen el pas de ronda del bosc de la Marquesa. O altres remeis que és acabar de destrossar la Peralta posant un hotel de luxe a Cal l'Ardiaca. Però en canvi no han pensat que l'antic sanatori de la Serinosa hi poden posar l'alberg, aquell alberg que encara no tenim en aquesta ciutat, que podien posar càmpings municipals, hostals familiars o bé una zona per les autocaravanes. Ja que, per exemple, els pobres del PP han hagut d'aparcar cada dia la seva autocaravana al carrer i a més encara no han pogut dormir-hi. Però clar, amb ells no els apliquen l'ordenança cívica municipal. És curiós, però, que a Tarragona no s'hi pugui dormir, perquè és una ciutat que fa 2.000 anys que dorm. Sempre vigilada pels poders fàctics, els governants i les forces militars, sempre controlant-la. I no dubteu, si en algun moment es despertés, si en algun moment s'atrevís a somiar, aquests poders fàctics s'encarregarien de provocar malsons a qui gosi treure-li el son de les orelles. Però fa una mica més de 2.000 anys, van venir uns soldats provinents de Roma. Els va agradar aquell poblat que es deia Quesse, tant que en van fer una província. I si mirem el diccionari a l'Institut d'Estudis Catalans, el primer significat que trobem del mot província és a l'antiguitat romana territori conquerit fora d'Itàlia i administrat per un governador. I a més, si vivim en una província, som provincians. I per tant, si continuem amb el diccionari, hi trobem que provincià és aquell que habita fora de la capital. Bé, doncs aquells soldats van decidir que s'hi volien quedar. Els segles han anat passant, el poder ha anat canviant, però sempre obviant les reivindicacions dels seus vilatans. Si seguim amb el temps, al segle XVII, durant la Guerra dels Segadors, quan molts pobles de Catalunya es van despertar cridant «Visca la terra, mori el mal govern», els exèrcits del rei van recordar a la ciutat la matança que havien fet a Cambrils. I el bon rei Felip III ens va regalar una franja a l'escut que posa «Fidelíssima i ejemplaríssima». I així estem. Doncs bé, anem seguint. Al llarg dels segles també hem somiat, però. Vam somiar quan enderrocaven les muralles del segle XIX pensant que marxaven. Quan es va proclamar la república també somiàvem. Quan fèiem la revolució, quan fèiem callar el cop d'estat. Però, com deia abans, alguns somnis també poden esdevenir malsons. I és per això que alguns d'aquells milicians que des d'aquí es van enfrontar al feixisme van trobar un son anònim a les fosses de la muntanya de l'Oliva. I encara estan esperant que algú els tregui la memòria. Però d'altres dormien esperant que els eliminessin al pretori. I alguns altres estaven a les garjoles a l'aplicació de l'ordenança cívica franquista, que portava per nom Ley de Vagos y Maleantes. Va arribar
la població a Tarragona, en somnis, gent que hi volia viure, hi volia treballar, però qui manava, el poder del moment, sempre hostil a les persones, els va col·locar en un barri com no havia de ser dormitori. Però què s'han pensat? Aquí a Tarragona s'hi ve a dormir. Va donar un nou poder, més simpàtic, anomenat democràcia, i amb cançons de bressol, però quan convé són cançons de Tarragona. I ens seguim recordant que som infants i hem de tenir bons hàbits i ens cal dormir. Però aquests últims anys també hem pogut somiar. Hem somiat, acampats a la Rambla, que vivim en un món, que volíem viure en un món just socialment i que era possible repartir la riquesa. També des de la mateixa Rambla hem ratllat reclamant la fi dels exèrcits. Alguns fins i tot s'han ajagut al balcó de l'Ajuntament demanant que marxessin els soldats de l'OTAN. Alguns han dormit a les cases dels quals no eren amos, i ni ganes, demostrant que hi ha una altra forma de dormir i de viure despert. Els pagesos i els pescadors, mentre dormien davant de la refineria de petroli i reclamant que estaven cansats de pagar per treballar i que volien viure a la terra, van ser despertats a cops de porra per la policia del son. Hi ha hagut estudiants que han dormit al vestíbul de l'antiga i de la nova Facultat de Lletres, somiant en un ensenyament públic de qualitat i gratuït. I també hi ha joves que han tingut molts sons a la caserna, de la policia o de la Guàrdia Urbana. També van somiar tots i tots quan van veure que tancava la caserna del López de Life, però va durar poc, perquè només es traslladaven. Alguns, més endavant, aquest poder simpàtic, que li diem democràcia, s'ha anat transformant també en un sistema capitalista dels durs, que no en té mai prou, fagocitador, i a poc ha anat decidint i fent-nos saber que fem nosa, que ja no es volen ni per dormir. Així, alguns, que no es pot qualificar de racistes, però que ho són, criden obertament als insults a nous veïns i nouvinguts i els desperten per dir que marxin, que primer són els de casa. Tampoc volen que hi dormin pobres, ja que pensen que dormir és només cosa de rics i tanquen la casa dels transeünts. Tampoc volen estudiants dormilegues i eliminen les residències d'estudiants, com la del Laboral o la del Sant Jordi, on ara, diu la senyora Forns, diu que hi posaria un pàrquing, allà al costat del Corte Inglés. També detesten els somiadors malalts, aquells malalts que retallen plantes d'hospitals. Aquells que fa anys que dormen i que estan jubilats també els volen fer fora. Aquells que fan migdiades a la ciutat del repòs. Aquell espai públic que volen que aculli la ciutat olímpica el 2017 i el 2018 s'hi especularà amb la venda del terreny. D'altres es despertaran mentre es deslocalitzen les fàbriques on rossejaven. Però han de saber que nosaltres, les persones d'arreu, els jubilats, els treballadors, els homes, els homosexuals, les dones, els veïns, els tarragonines, els estudiants, independentistes, pagesos, defensors de la llengua, pescadors, milicians, nouvinguts, infants, han de saber que volem una ciutat desperta, que es pugui mirar al mirall, que es pugui rentar la cara i treure la casca de tots aquests anys, i que direm ben fort que ja en tenim prou i que no pensem marxar, i que si no ens hi volen dormir ens hi tindran desperts. Gràcies.